Ei, tornem a estar aquí, però avui farem aquesta d'aquí. Més o menys em sembla que és com la de l'altre dia, que està allà al costat, però deu ser diferent. Per quan arribem a dalt mirarem què més hi ha per allà darrere. Va, comencem a baixar per aquí i anirem a fotent-li canya.